de que ja ho té tot fet i que bueno, a ell li agrada viure d'això perquè és un professional. Però bueno, tot i així, d'aquesta categoria no van sobrat de bons entrenadors i com a mínim el que sí té que no salvo és experiència. Bueno, que és una espècie de Comas o què? Sí, però per exemple Comas encara té aquest afam de, i aquest prestigi que el manté a l'ACB. Jo crec que Quino Salvo, em puc equivocar, però no el veurem mai més a l'ACB i de fet ja veiem que està a la LeBron, amb la qual vol dir que no tingui mercat ni a l'Aleport. Són els comentaris de Rafa Marracé, periodista del Nou Esportiu de Catalunya. El poden seguir durant tota la setmana amb l'habitual dedicació del Nou per l'esport de la Cistella. Cistella, precisament, del conjunt de l'ADT Tarragona, 21-21, quan falten 2 minuts i 10 segons per arribar al final del primer quart. El partit està maco, el partit està vibrant, el partit s'està jugant, com es diu, a cara de gos, eh? Sí, jo crec que a més Salva Camps, o sigui, tot i que les dues defenses no són res de l'altre món, perquè el marcador veiem que és un marcador prou alt i el joc és molt fluid, jo crec que Salva Camps s'està jugant massa còmode. Jo crec que serà de pressió des del començament, la DT té tres jugadors que poden jugar de base, que és Garrote, Camí i Vinyes, i jo crec que a Camps se l'ha d'apretar des de que comença a agafar la pilota perquè a l'últim quart arribi esgotat. Ha estat de dos aquest darrer bàsquet del conjunt de Cantàbria de Santander, de tres, perdó, com apunta Rafa Marracé, 21-24, el llançament des del perímetre, des del 6-25, la rèplica ve per part del conjunt de l'ADT Torreforta, que ha intentat, està intentant avui molt els llançaments, com ara des de la línia de 6-25, s'acaba la posició, es cobla en ella, i el rebot, el que deies, toba la defensa càntabra. Sí, hem vist com, per exemple, Anderson Schutt és un molt mal defensor, Vinyes l'ha trencat amb dribbling sobre bot, i ha obert a Garrote, que se li ha sortit del triple dins, però després els dos pivots interiors s'han quedat mirant com agafava el rebot Mortellaro. La jugada ara, el partit s'ha convertit en un corre-carrers, menys d'un minut per arribar al final del primer quart. Ho intenta Chomin, el dorsal 14 del conjunt de l'Alerta Cantàbria. Queden encara dos, tres posicions per equip. Intentarà esgotar en la línia de 6-25, no, finalment des de mitja distància. No entra el rebot i ara la que ha estat tova està la defensa de l'ADT. Sí, perquè ha hagut un desajust defensiu, han trencat han passat tot realment la passada ja botant i trencant en dribbling molt ràpid i han anat sempre darrere de l'atac i això ha permès a Schutt tirar primer molt còmode, ha fallat i després el que s'hi ha matat ha sigut als interiors. I ara parlant de defensa, Toba, Garrote, sol! Ja ens va bé, companys, 25-26, 17 segons per arribar al final del primer quart. Déu-n'hi-do, està Toba com una gominola la defensa del Lobos de l'Alerta Cantàbria, però també Toba a estones, la de l'ADT Torreforta. Falta personal, falten 5 segons, ha estat Garrote. Una bona falta perquè ja Camps l'havia superat clarament i tenia el passadís a Cistella. No és tan bonus, és tot just la tercera falta de l'ADT. Té 5 segons només per crear jugada. Veurem si Quino Salvo ha plantejat alguna jugada o deixa la inspiració dels seus jugadors. Un avall al conjunt de Miquel Domingo des del casal esportiu de Ricola. Llançament de 3 a la Manriquenya. Toca... No, Ferro no, ha tocat la Cistella, però no entra a final del primer quart. En un instant valorem què ha passat en aquest primer quart, que ha passat absolutament volant. ADT Tarragona 25, Alerta Cantàbria 26. No em podeu arreglar, saps que si no em quedaré sense veure. Porto una tarda, eh? Armada de dintre, la 1, 8, 12, 4, 6, 6, 7, 9, 9. Continuem des del casal esportiu de Riuclar. Després d'aquesta pausa ha acabat el primer quart. Una balla al conjunt de l'ADT Torreforta del conjunt de Tarragona 25-26. Un primer quart marcat sobretot perquè el conjunt tarragoní ho ha intentat des de la línia de 6-25 i com dèiem Rafa, per les defenses despistadíssimes. Sí, ves que despistadíssim, jo crec que ha estat una falta d'intensitat, de passivitat sobretot, i clar, són jugadors que aquí tothom sap jugar, no? I realment provoca que la notació anem cap als 100 punts que cada equip, que seria difícil o no seria recomanable que passés, perquè llavors és un intercanvi de cops. Ara hem vist com que havia fet un triple i Salva Camps ho ha mirat. Jo crec que Salva Camps es justifica molt, intenta només anar a mirar les seves estadístiques i està flotant molt els jugadors i ho ha fet molt bé Garrote i ara Camí i l'estan trobant, eh? Aquesta és la LeBron, ha notat Camí el triple 28-26, el gran Mortellaro, per ser el primer quart ha estat el màxim encistellador del seu equip amb un total de 8 punts, un dels jugadors valuosos de la plantilla de Miquel Domingo, mentre que per part del conjunt càntabre Chomin López, també amb 8 punts, ha estat el màxim encistellador. Ja partit, la veritat és que hi ha una lluita més que interessant.
I Mortellaro, que és el crac que remata després que la pilota no fos escopida però no acabés d'entrar. Exacte, jo crec que Mortellaro és una mica el pal de pella d'aquest equip. Hi ha diversos, però tot apuntava que seria Stribling el jugador important en el joc interior, però estem veient en aquest començament de temporada que realment és Mortellaro i també ho veuen així des del cos tècnic. És un jugador que, com es va dir off the record fa poc en aquestes instal·lacions, preguem perquè no agafi cap constipat, perquè és un jugador vital en aquest esquema de la ETA actualment. És la columna vertebral i ha destacat una jornada més en aquesta Lliga LEP Bronze. Com que destaqui algú del Tíjola, que és el líder, o de la gent que està dalt, o de l'Alerta Cantàbria, però d'un Modest és complicat i més meritori, no? Sí, a més, l'avantatge que hi ha aquí és que jo crec que l'ADT va una mica de tapat i jo crec que a mesura que passin les jornades anarà descobrint el seu real potencial, que està entre els 6-7 primers de la categoria. I ho podran veure aquí al Canal Català Tarragona cada diumenge a partir de les 7 de la tarda. L'ADT, però, juga en directe al Casal Esportiu de Riclà els divendres a 8:45, 30-26. Falten 7:36 per arribar al descans al final de la primera meitat, al final del segon quart, quan hi ha falta personal del conjunt de Cantàbria. Tenim Anderson Xut amb el dorsal 17, aquest exjugador del Club Bàsquet Tarragona. I sortirà Bain per part del conjunt local. Comencen a moure's les banquetes. Sí, ara ven com Quino Salvo canvia a Salva Camps i li està dient alguna cosa, tot i que Camps li replica. Camps necessitarà minuts de refresc, però el que comentàvem, no? És un jugador molt elèctric i que si tot el pes del partit passa sobre ell, al final li acabarà passant factura. Veient com és capaç de jugar el Cantàbria sense la seva principal estrella. Veurem com reacciona el conjunt de Quino Salvo d'aquest mite que transita en aquesta temporada per la Lliga LEP Bronze. Stribling que ho intenta, la seva entrada en safata cistella no entra. I a la contra de nou el conjunt blanc, l'equip de Santander, l'exequip de Torre la Vega, també a Cantàbria en qualsevol cas, amb el marcador 30-26 i falten 7-6 segons per arribar al final de la primera meitat, quan hi ha la primera personal, crec, de Stribling. Sí, Stribling aquí comet un error. Ell és molt més, no és tan gros com Chomin López i el que no ha de fer és quedar-se darrere del jugador, sobretot si està tan enfonsat sota el bàsquet, perquè després Chomin López girant-se ho té molt fàcil. Ha d'intentar anticipar-se o evitar que Chomin López agafi aquesta posició tan propera al cèrcol. Aquí, per exemple, està bé. És el que en sap, és el Rafa Marracer del Nou Esportiu de Catalunya, el nostre analista de luxe, analista tècnic aquí al Canal Català Tarragona, que comença a partir de dilluns la seva nova programació. Els esperem, per ser, a partir de les 10 de la nit amb Canal Esports, amb tota la jornada de la Lliga LEP Plata, Lliga LEP Bronze, el voleibol, el futbol i, com no, amb el Planeta Grana, i els dimecres a partir de les 11 i els divendres a partir de 11:45 amb la resta d'entitats esportives de la ciutat de Tarragona, amb aquesta nova etapa, amb noves instal·lacions de la Televisió de Tarragona. Temps mort, 6:40, el crono 32-26, no es marquen grans diferències. No, tot i que l'ADT està obrint una petita escletxa, era la típica esbroncada de Quino Salvo, ja et dic, molt vehement amb els seus gestos, sobretot més qüestions anímiques que tàctiques. Jo crec que els està dient, que és el que estem veient una mica, que l'1 per 1 l'ADT està sent superior. Està notant amb una facilitat evident, superant sempre el seu part i moltes safates, moltes portes enrere, i això a vegades és falta de concentració, perdó. Llavors jo crec que, bueno, hem vist com Quino Salvo indicava molta estona al marcador, com dient, s'han ficat 32 punts i falten 6:40, aquest pas es faran 50 punts al descans, i veiem, ha tret la pissarra per ni tan sols a dibuixar res, ha sigut una esbroncada, qüestió d'espavilar un nanos. Ja hem vist a Quino Salvo a la banqueta, també als aficionats i aficionades que estan aquí al Casal Esportiu de Riuclà, Miquel Domingo, apurant el temps, donant les últimes instruccions en aquest enfrontament d'autèntic luxe entre l'ADT Tarragona i el conjunt de l'Alerta Cantàbria. Serà el conjunt tarragoní a través de llançaments de tirs lliures el que intentarà marcar la que pot ser primera diferència important d'aquest enfrontament. El primer llançament dintre, el llançament que entra, 33-26. No sé si és el moment aquell que diem de trencament de partit, però és un moment important. És un moment important, són 7 punts, veient com l'ADT està plantejant una defensa, sembla una 2-3, i veurem si això li serveix per encara obrir una escletxa una miqueta més gran. La jugada ara malament, Stribling, atenció a Camí, Camí que entra... Vaja, una personal que la veig fins i tot jo. Sí,